Benvinguts a tots al 20è Febrer Musical de l'Agrupació Sardanista de Cardedeu. La 20a edició del Febrer Musical ha anat dedicada a Joan Lluís Moraleda i Perxacs, músic i compositor de Santa Maria de Palautordera. La música d'aquest compositor català i intèrpret d'oboè ha anat dedicada especialment a la cobla. Actualment i des de fa més de 10 anys és el director de la cobla Jovenívola de Sabadell. De bon matí, els amants de les sardanes van poder gaudir d'algunes de les seves creacions com Pedra Gentil o les campanes de Breda al Casal de la Gent Gran. A la tarda va ser el torn del concert, on el repertori combinava peces de l'homenatjat amb d'altres compositors de renom. L'actuació va començar amb Benvinguts, de Joan Lluís Moraleda, una sardana que va sonar als Jocs Olímpics. La Cobla Orquestra Internacional Els Montgrins va ser l'encarregada d'interpretar seguidament Amistat i Compromís i fins a arribar a la darrera peça de Martirià Fontcoll, Febrer Musical.